Ambient de cel enterbolit avui a totes les illes, també a Ciutadella. Hem tingut fins i tot una mica de rissaga avui matí al port. La temperatura ha estat molt suau, fins i tot alta, elevada en aquest sector, de fins a 27 graus màxima a Ciutadella, com veus, amb aquest cel gris enterbolit amb pols en suspensió. De matinada la temperatura baixava fins als 14 graus. I fixeu-vos el cel que teníem a primera hora des de la Sabina a Formentera. També ben gris, ben enterbolit, tapat de núvols alts i també amb pols sahariana. La situació a la mà bastant tranquil·la, avui pràcticament a tot l'arxipèlag. La temperatura s'ha enfilat avui a Formentera fins als 19 graus. Bon vespre, un temps marcat per la baixa que tenim situada just al nord d'Àfrica. Ens envia aquestes bandes de núvols que deixen el cel enterbolit estones i també algunes precipitacions. Així tot, amb el cel enterbolit, la temperatura ha arribat a pujar i molt en alguns sectors de Mallorca. Quedava més frenada a Eivissa i a Formentera. Fixeu-vos com, per exemple, la temperatura està màxima de Sant Joan, no Sant Antoni, de 21 graus, a Eivissa, Vila, 21, o a Sant Francesc i Formentera, de 18 graus. Més elevada, el sector del Ponent, avui de Mallorca, hem arribat fins i tot als 27 graus a Calvià, als 24 d'Estellens, als 26 de Palma, també 26 a Llubí. A Felanitx ha quedat molt frenada, vent de llevant, que ha fet que la temperatura quedés de 21 graus, i també a Menorca, ben elevada, 27 graus, màxima de Ciutadella. Es marcarà, l'han pujat fins als 25 graus, al voltant dels 24 graus, la temperatura màxima avui que teníem a Mó. Tot això amb aquest cel mig ennigulat, ja des de primera hora de la jornada. Fixeu-vos quina sortida de sol teníem avui des de Calvià. El sol ja sortia quan faltaven just 2 minuts per les 7 d'avui de matí. Cel enterbolit també des de la badia de Pollença, la mà pràcticament encalmada, demà situació totalment diferent amb l'entrada de vent de gregal que bufarà amb intensitat. Cel gris des de la costa d'en Blanes, també dins la badia de Palma, dins la badia el temps, com veus, a la mà molt i molt tranquil, mà arrissada com a molt marejol, amb l'arribada de pinzellades de núvols alts des de Formentera, amb algunes precipitacions s'han acumulat a Formentera en torna mig litre per metre quadrat. Des de Pollença encara veiem aigua dins els torrents, en aquest cas torrent de Sant Jordi amb el pont romà de fons, i també en tot el seu esplendor encara el salt d'Esfreu, la serra de Tramuntana a Mallorca. Acabem amb aquesta imatge avui a Costitx, una temperatura màxima de 25 graus i com veus el cel pràcticament enterbolit, tapat bona part del matí i també del capvespre. De moment, com veus, una situació marcada per la borrasca que ens envia aquestes masses de núvols, ha marcat el temps a la zona de l'arxipèlag i també a bona part del sud-est de la península. Durant tot el matí arribaven aquestes bandes de núvols, estones, núvols més gruixats, que tapaven més el cel, especialment a Eivissa i a Formentera. S'anava formant la borrasca, anaven arribant aquests núvols, protagonistes bona part de la jornada, com veus, i amb poqueta precipitació. Especialment la precipitació ha arribat a afectar punts d'Eivissa i de Formentera. Amb el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia ho podem observar. Aquestes plogudes que han anat arribant a Eivissa i a Formentera durant el matí, mig litre Sant Francesc, cap a la zona d'Eivissa, ciutat, 3 litres, també 3 litres a Sant Jordi de Setsalines, 2 litres a Sant Carles, també a Santa Eulària, 1 litre només cap al sector de Sant Antoni. Després les precipitacions han creuat el canal de Mallorca i puntualment han tocat terra deixant aquestes 4 gotes que s'han notat perquè estaven acompanyades de terra roja. De moment demà la situació encara marcada per la inestabilitat, un embossament d'aire fred s'ajuntarà amb la borrasca, deixarà que encara tinguem possibilitat de qualque precipitació, especialment a Eivissa i a Formentera, entrada però, fixeu-vos, de vent de gregal. Demà com a protagonista farà que aquest embossament d'aire càlid que teníem situat a l'entorn de la Mediterrània es retiri una mica, baixarà un poc la temperatura i canvis a partir del cap de setmana en l'arribada d'aquest front i més aire fred darrere. De moment, una situació que estarà marcada demà matí per la presència de molts núvols, núvols mitjans i alts, deixaran el cel encara enterbolit a tot Menorca. Així com vagi avançant el dia, ja més estones de sol. Pot fer 4 gotes de fang en conjunt, però molt poqueta cosa a Menorca, amb vent de gregal, que ha d'anar bufant amb intensitat
activitat gregal farà que la situació marítima canviï radicalment al nord de Menorca amb àrees de forta maror i ones de més de 2 metres. Les temperatures començaran a baixar a partir de migdia, encara matí de basca a tot Menorca, amb màximes entorn als 18-20 graus i així com vagi avançant la jornada, temperatures que han d'anar baixant. També a Mallorca, un dia demà marcat pel cel molt ennigulat a primeres hores i així com vagi avançant el dia, de cada vegada més clarianes. Pot fer qualque ruixada de matinada, també demà matí, especialment cap al sud, també cap a la zona de la Serra de Tramuntana. I temperatures també es notarà una baixada, una refrescada a partir de demà a migdia. Així tot, demà matí encara farà calor, màximes en torn als 22 graus, 20-21 graus cap a l'interior, una mica més curtes, amb aquest vent de gregal, quedaran cap al sector del nord de l'illa, en torn als 19 graus, 20 com a molt. Pel que fa a Eivissa i a Formentera, on tindran demà encara al matí aquest cel més ennigulat, també de matinada i a primera hora qualque ruixada, també acompanyada de terra roja i a partir de migdia més clarianes, més estones de sol en qualque núvol. Ruixades puntuals i febles, pensant que seran a Eivissa i a Formentera. Temperatures que també baixen, amb màximes que se situen entre els 18 graus a Sant Francesc, de nou, per exemple, cap al sector de Sant Joan. Situació a la mà, se complica. Vent del nord-est, cada ho fa amb intensitat de força 4-6, tot el sector del nord de l'arxipèlag, àrees de forta maror, també el canal, i cap a la zona del Ponent, on és de fins a 2 metres d'altura. Canvi de situació. Divendres, ja un dia de cel pràcticament destapat. Bona part de la jornada, des del principi, les temperatures mínimes han de baixar, pujaran les màximes durant les hores centrals del dia, en conjunt tot dia ja més lluminós, i a l'entrada de vent de llebeig, que bufaran qualque cop moderat. Encara àrees de mà de fons del nord, cap al nord de Mallorca, al Ponent i també al nord de Menorca. I un dia encara tranquils, la primera part del cap de setmana dissabte, a primera hora cel destapat, arribaran núvols alts, així com vagi avançant la jornada, temperatures sense canvis. Canvi, a partir de diumenge, arriba el front, deixarà precipitacions, especialment al vespre, de dissabte a diumenge, diumenge de matí, també en qualque ruixada, i sobretot una destacable baixada de la temperatura màxima. I pel que fa a començaments de setmana, sense grans canvis, de moment dilluns, amb un temps marcat només per la presència de núvols alts. Així, per tant, una situació de variabilitat encara aquestes properes hores. Qualque ruixada puntual de terra roja a partir de demà cada vespre, més tranquil·litat i entrada de vent de gregal, que farà que la situació sigui de refrescada. Bona nit.